Va fer bons resultats, va guanyar aquí amb el Reus, va empatar una pista molt, molt, molt complicada com és la Corunya. De Carlos Figueroa, ex del Barça, enfrontant-se a un ex-deixeble com és Gavi Cairo a la banqueta del conjunt barcelonista. Com dèiem, el conjunt del Vic repeteix el mateix cinc inicial de les tres primeres jornades amb Carles Grau, Borja López, amb Titi Roca, en Romà Vancells, quan arriba el primer gol anotat per Alberto Borregán, quan només es porten 40 segons amb una primera contra Ramon Fred, però s'ha vist un Barça que ha sortit llançat. Sí, jo crec que un contrari molt ben portat pel Nalo, que ha fixat molt bé el seu defensor, però jo crec que... Jugant amb velocitat, amb cert ritme a la bola, l'equip blaugrana molt aculat al conjunt del Vic. En alguns instants, gairebé tots els jugadors, els 5, dins de l'àrea. I el segon, de Reinaldo García. Una nova bola que queda morta i Reinaldo García no perdona des de la distància curta. Tranquil·litat amb la que està jugant ara, o estava jugant amb un gol a favor. Clar, el Vic, doncs, conscient de que si deixa marxar el Barça, doncs, estan buscant llançament exterior, amb un o dos jugadors situats davant de Borrola, que, evidentment, com el que hem vist ara, qualsevol rebot és molt difícil pel porter. I el tercer, Sergi Panadero, feia molt de temps que no atacava el Futbol Club Barcelona, però Panadero ha enganxat una bona rematada. Màxima eficàcia del Barça, perquè han estat 4-5 tirs a porteria i 3 gols. Sí. Lucas Ordóñez ha rebutjat la defensa. És Carbó. Lucas Ordóñez se'n va, llença, gol, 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 gol. Doncs com pot canviar el partit? Molt Lucas, bé. El Messi usonenc Ordóñez acaba de fer l'1-1. Portava Lucas Ordóñez, desè gol en el seu compte particular. Vamos! Sí, sí, una acció individual molt bona. La seva zona d'acció es mou perfecta amb aquests canvis d'orientació a la zona de frontal. Gentí, esperant la indicació, comença, amaga en primera instància, Egurrola al terra, i amb el patí l'ha tret. Quina aturada acaba de fer Aitor Egurrola, amb el patí aixecant-lo pràcticament a mitja alçada i evitant el gol. En la rematada que havia fet Lucas Ordóñez. Són els últims segons. Marto Argentí, preparat també Carles Grau, que comença l'acció de la falta directa. Havia aconseguit superar-lo, que no s'encanti Grau, perquè encara tenia una segona opció Reinaldo García, però ha superat una situació molt compromesa al Vic. Una situació que, si hi havia contacte, jo crec que amb el jugador no, probablement en l'estic. Ara l'àrbitre deixa continuar. I a punt, gol, gol, doncs, anem a veure, el dona l'àrbitre, no, diu que l'ha marcat amb el peu, diu que l'ha marcat amb el peu, ho haurem de veure repetit, perquè la jugada arrenca d'una... Anem a veure aquí la repetició, aquesta és l'acció, la bola que ve desviada per un jugador, ostres... Bueno, és que és totalment involuntari. És totalment involuntari, perquè el que juga la bola és el porter. Sí, sí. Bola que ha quedat fora de la pista. Semblava que l'havia desviat amb el cas Carles Grau, però el cervell l'han donat al Vic. S'ha animat el joc, ja estava animat, però aquestes últimes jugades l'han animat força. Novament dins de l'àrea. Ara sí, ara sí, ara sí, ara sí, ara sí. 2-3 en el marcador. I en quina... En quina facilitat golejadora que ha començat la Lliga. Minuts i 58 segons. Carbó. Molt bona finta sobre Borregán. Li ha tret... Amb el cronòmetre aturat, quan s'havia de... o estava preparat per entrar a la pista Miquel Masoliver, execució d'aquesta falta directa, Masoliver cap a Aitor Egurrola, s'encanta, a punt de marcar, segona rematada, queda entre les cames. Fins... Molt espai, 3 contra 3, i va acabar d'intentar robar. Doncs cap a la bola, Sergi Panadero, i tampoc sentencia Sergi Panadero. Ens queden encara uns últims segons d'emoció. Juga Panadero cap a Marc Torra. El Barcelona pot esgotar la possessió perquè els àrbitres no li xiularan passivitat. Juga Panadero novament, corre el cronòmetre, estem en els últims instants. Panadero amagant la bola, Torra. L'avança, el Barcelona s'emportarà la victòria. Final! Quin final més emocionant que acabem de veure. 2-3, un partit de lluitadíssim. I com ha hagut de lluitar el Barça fins al final, tot i dominar per 0-3 al minut 15.
amb dos blaves en els últims instants. I 30 faltes al llarg del partit.